Hola, sóc la Sandra Sánchez de l'equip Universitat Empresa de Tecnocampus i m'agradaria explicar-vos, a estudiants i graduats, que podeu utilitzar el servei de coaching laboral per totes aquelles persones que, per exemple, us trobeu que teniu dubtes de com enfocar el vostre futur professional o bé que voleu que us ajudem a millorar o a dissenyar eines que podeu utilitzar per cercar feina, ja sigui de pràctiques o ofertes laborals, com el currículum o el LinkedIn, o si us trobeu en un procés de selecció i voleu que us ajudem a preparar-lo. Per totes aquestes situacions o qualsevol altra necessitat que tingueu per accedir al mercat de treball, des del servei de coaching laboral us podem donar resposta. Soc la Mireia, estudio ADA i Màrqueting i a mi les sessions de coaching laboral m'han permès identificar les meves competències de manera molt més fàcil a partir de casos reals del meu dia a dia i d'altra banda he pogut reestructurar tant el meu LinkedIn com el currículum entenent què és el que els professionals de recursos humans estudien quan analitzen perfils de possibles candidats. Soc en Marc, estudio ADA en anglès i he fet les 3 sessions del coaching laboral. Gràcies a això he après a saber quines són les meves aptituds i motivacions i, a més, a poder trobar les ofertes laborals que més s'ajusten al meu perfil. Jo recomanaria les sessions de coaching laboral, ja que en el meu cas m'havia d'enfrontar a una entrevista de feina i em va permetre tenir més confiança en mi mateixa i saber què podia aportar i quines eren les meves competències. La veritat és que abans no sabia ben bé cap on volia tirar i ara tinc clar on vull dirigir el meu futur. En el cas de que estigueu interessats en aquest servei, només cal que ens envieu un correu a talent@tecnocampus.cat i us donarem tots els detalls. Us animem a que aprofiteu totes les eines i serveis que Tecnocampus posa al vostre abast per millorar la vostra inserció laboral. Us hi esperem!